Han fet milers de quilòmetres atrets per l'esperit d'este festival. Bona música i, sobretot, molt d'amor. Único consuelo para levantarme del suelo y no... I precisament fa només uns minuts la ministra de Cultura de Jamaica, Olivia Grange, ha arribat a Benicàssim per viure de primera mà este festival. La primera parada l'ha fet a l'Ajuntament de la ciutat, una visita d'excepció per no faltar a este festival a música d'origen jamaicà. Per cert, que esta nit serà precisament ella l'encarregada d'obrir oficialment les portes del festival. Marcaren tendència al seu dia i va ser un joguet que només els més privilegiats podien tindre a les seues cases. Ui, és privilegiat.